L'empresari Matías Kühn i el constructor Guido Hecker van ser sentenciats per un delicte contra l'ordenació del territori el gener de 2018. La condemna va ser de 6 mesos de presó i el pagament d'una multa de 5.400 euros per fer obres il·legals a l'illot de Tagamago. Però no es va acordar la demolició del que s'havia construït irregularment, un mur, dos camins de pedra i una caseta, així com l'augment d'una edificació. Ara l'audiència estima un recurs de fiscalia i obliga la jutgessa del penal número 2 d'Eivissa a repetir el judici perquè no va obligar a enderrocar les obres il·legals. Era difícil d'entendre que es pogués produir un delicte urbanístic, perquè era, no, el van catalogar com urbanístic i no se retornés la, no, els valors anteriors a la infracció, que és el que habitualment se fa. La defensa de Kühn, que porta l'exfiscal anticorrupció Pedro Orrach, també va recórrer contra la sentència. Considera que la jutgessa ha utilitzat el codi penal del 95 quan hauria d'haver-se basat en el de 2010, més beneficiós per l'acusat. L'audiència ha rebutjat aquest recurs i els ecologistes esperen que la repetició del judici no serveixi per reduir la condemna a Matías Kühn. Esperem el correcte, no? Esperem que al final no, en la repetició es mantingui el resultat, no? La condemna, i si i ja que estem, que se retiri aquesta infracció. Els ecologistes asseguren que enguany a l'illot de Tagamago no s'han fet tantes festes, però sí que s'ha utilitzat de forma irregular l'helicòpter, amb les conseqüències que això té per les aus protegides que identifiquen.